Caram, quin xut, noi. Què? Les estàtues no parlen. Què fas? Agafes la pilota o no? Res, mirava l'estàtua d'en Pau Casals. Vols jugar o no? Si no vols jugar, agafo jo la pilota. Sí que vull jugar, però és que m'ha semblat que l'estàtua... Que parlava... Quina excusa més dolenta. El que passa és que com que us estàvem guanyant, no vol jugar més. No és veritat. Jo no m'ho crec que una estàtua parli. Ets un mentider. Això, un mentider. Anem, si vol ja vindrà. No us enfadeu. No voldria que per mi tinguéssiu una discussió. Ho heu sentit? Ala, que fort! Jo marxo, que m'està agafant por. Això no pot ser, alguns vol fer una broma. No us vull espantar. Sóc aquí de fa tant temps i cada dia us veig jugar. I em venen tants records de la meva infantesa. Què feu, que no seguim el partit? Què us passa? Feu una cara molt estranya. Que heu vist un fantasma? Va, anem a jugar, que jo tinc nervis, tinc que marxar aviat. Està molt bé que siguis responsable i tinguis aquestes ganes de treballar i fer els deures. La formació és molt important per a ser una persona de bé. L'estàtua parla! No marxeu! Us puc explicar un munt de coses. Doncs a mi m'agradaria saber a què jugaves quan eres petit. Sí, a lo millor són jocs que no coneixem. Doncs hi ha alguns jocs que s'han perdut. Recordo que a mi m'agradava molt... Senyoreta, no s'encanti, però es pot saber de què riu. De res, si no ric. Jo sé que és el que li fa gràcia. Tu calla! Per l'amor de Déu, una senyoreta no contesta d'aquesta manera. Si no he dit res mal dit. Si la sé la seva mare, encara m'acomiadarà. Li fa gràcia en Pauet. Ai, senyor, i qui és aquest Pauet? Aquell de l'anella. No és veritat, tu has inventat. Tu, poca vergonya, ja t'ensenyaré jo a córrer de veritat. Però què he fet jo ara si només jugava amb l'anella? Doncs juga fora de la meva vista. Au, fut! Aquest és el més bonic. És veritat, jo no tinc cap com aquest. Mira quin que he picat. Me'l quedo. Oh, quina sort! T'has picat el que jo volia. Guaita tu, com volta la meva baldufa nova. Me la deixes provar? Però una tirada i prou. Vale. Tu la meva ningú la tira. Amb baldufes també juguem nosaltres. És clar, hi ha jocs que no es perdran mai i per anys que passin, la canalla sempre sortirà a les places a jugar. I aquest Pauet, eres tu? Doncs sí, era jo. I com es deia la nena? Es deia Rosalia. Era molt bonica i molt llesta. I no us deixaven jugar junts? Eren altres temps. Les nenes havien d'aprendre a portar a la casa i als nens se'ls ensenyava l'ofici del pare. I si una nena volia ser metge o lampista? Doncs ho tenia molt difícil, però voleu saber una cosa? La Rosalia se'n van sortir. De gran va portar tota sola el negoci familiar. Explica'ns més coses! En aquells temps encara no hi havia rentadores. Les dones anaven a rentar la roba als safareigs i mentre rentaven s'explicaven un munt de coses. Filla, no arrencaràs pas la brutícia si no piques més fort la roba. Sí, ja pico fort, mare. A aquesta nena li falta esma. Ves que no la tinguis malalta. Mira la filla del Cal Pastoret. Una mica més i la perden amb les febres. I ara, què dius?
Mira quines galtes més rosades. Que no estàs pas malalta, filla? No, mare, no pateixis, que no estic malalta. I tant que no està malalta, el que passa és que sempre bada. Quines ximpleries? Pensava en les meves coses. I quines són aquestes coses? Això, filla, quines són aquestes coses que et distreuen de la feina? Res, mare. Pensava que m'agradaria veure tant com és el món. El món? Ai, ja t'ho diré jo com és el món. Veus aquell cove ple de roba bruta? Doncs així mateix és el món. I pica ben fort. És ben estranya, quines coses de pensar. És que a mi m'agradaria veure països exòtics. I què faries tota sola, si no entendries el que diuen? Va, filla, fem una mica de via. Posa la roba a estendre, que encara hem de fer el dinar. Sí, mare, com vostè digui. Aquest vi novell és el millor de fa anys. Sí que és bo, sí. Té, noi, tasta. Que puc, pare? Oh, i tant, ets l'hereu. Jo a la teva edat ja portava tot sol aquestes vinyes. I jo, que puc? Tu encara no, que és massa xic. Però si treballo tot com vosaltres. M'he collit tot sol les garrafes d'aquesta parada. Doncs quan acabis de collir totes les olives, ja el tastaràs. Jo? Tot sol? Abans no, que aniràs de tort. Uf! Ui, que si li fas cares al vi no podràs ser l'hereu. Però és que com no l'havia tastat mai, però ja m'hi acostumaré, pare. Així m'agrada, que hi posis voluntat. Pare, i ara que ja sóc un home, m'ensenyaràs a fer marges de pedra seca? Jo també em vull aprendre. Sí, home, va, sí. La vida que feien els nois i les noies, com us he dit, era molt diferent. A l'escola també. Els nens i les nenes que tenien la sort de poder anar a estudi, que normalment eren els de casa bona, anaven en classes separades i els ensenyaments eren diferents. No era com ara, que tant els nois com les noies estudiaven el mateix. La vida era força injusta. Senyoretes! I anaves a l'escola? Doncs sí, com que el pare era músic i a casa li donaven molta importància a la cultura, vaig tenir la sort de poder estudiar. I també estudiaves música? I t'agradava la música? I no et semblava un pal? Quantes preguntes de cop? És veritat, calleu, que ens expliqui més coses. Va, sí, vull saber si de petit sabia tocar. Doncs vaig començar a aprendre música als 5 anys. Encara me'n recordo de la primera vegada que vaig tocar l'orgue a l'església. Tenia 6 anys. Era l'aniversari del padrí i vaig compondre una peça d'orgue per l'ocasió. Ja hem arribat. Ara ens ensenyaran l'orgue. Ja el podrem tocar? Sembles tonto, nen. Com vols que es deixin tocar l'orgue? Que no ho saps, és un instrument molt delicat. Doncs jo pensava que el podríem tocar. Oriol, és que sempre has de donar la nota. Doncs aquesta vegada no podré donar cap nota, com no podrem tocar l'orgue. Oriol, prou de fer la gracieta o te'n tornes cap a l'escola sense veure l'orgue. Doncs ja callo. I a les vacances també estudiaves música? A deus ser algun lloc quan tenies vacances? Potser no hi havia vacances d'escola. És clar que teníem vacances d'escola. A l'estiu eren ben llargues. Igual que nosaltres. Nosaltres ens avorrim i tot de tantes vacances a l'estiu. Doncs jo no! Jo tampoc m'avorria. Era l'època que ens tornàvem a banyar a mar. Recordo com m'agradava. I anàvem tota la família. I ens trobàvem amb els amics dels pares. Aneu a saltar les onades? Però jo vull fer un castell. Sabeu una cosa? Diu el pare que m'ensenyarà a nedar. A mi em fa por el mar. La mare diu que és perillós, que s'ha d'anar amb compte. Va, anem a fer el castell. Us puc dir que vaig ser un nen molt feliç. Tant que no em podia imaginar que molts anys després veuria tant de patiment. La guerra, la fam, la por. Jo sóc un home de pau.
l'estació de Sant Vicenç. Diuen que hi ha perill que alguna bomba caigui damunt del Vendrell. Mare, on és? Tinc por! Tinc por! Mare, mare, on és? Tinc por! Tinc por! Soc català. Catalunya va tenir el primer Parlament democràtic, molt abans que Anglaterra. I fou el meu país on van existir les primeres Nacions Unides. En aquells temps, segle XI, van reunir-se a Toulouse, avui França, per parlar de la pau, perquè els catalans d'aquells temps ja estaven en contra de la guerra.